El tema present tracta de caracteritzar elements químics a partir del seu aspecte d'emissió. El que interessa és relacionar l'estructura dels elements químics, l'estructura electrònica dels elements químics, amb el color que s'observa quan se li dona molta energia en aquest àtom. Aquest colors, tenen molt a veure en l'estructura electrònica que envolta el nucli d'àtom i permeten treure conclusions. A més, aquest tema servirà per augmentar la confiança en que el model bastant matemàtic i un poc teòric de l'àtom que es maneja avui dia dona resultats experimentals observables. Comencem. Primer de tot s'ha de dir que fa molts anys que els químics saben detectar, saben caracteritzar, saben identificar un element només pel color d'una flamada que el conté. Per exemple, això fa molts anys que es diu prova de flama o espectrometria de flama. En el laboratori, amb un Bunsen, amb un matxer prou calent, amb la flama ben controlada, ben equilibrada quant al contingut d'oxigen, si et sotmet un element químic a l'acció d'aquesta flama, s'observa que el color depèn de l'element químic. Per exemple, si s'hi posa arsènic, els colors de la flama és blau, i per altres elements, per exemple, el calci, és d'un color taronja, oficialment és el color d'una rajola o d'un totxo, però és un color com a taronja brillant. El sodi, si està en aquesta llista, el sodi té una flama groga, molt clara. Cada vegada que es crema sodi en un foc es veu aquest color. Això també es nota si es tira una grapada de sal a dins d'una flamada. Les proves aquestes d'espectrometria de flama estan d'una manera molt més delicada, no tirant grapades de sal a dins una foguera. Es fan amb un fil que primer s'encalenteix molt per donar tot el xerràs d'un fil de, possiblement, si és possible, vaja, de platí, que s'encalenteix molt per donar-li totes les contaminacions que hi pugui haver i després se'l mulla en una solució que conté l'element químic que es va observar. Per veure-ne algun altre podríem dir, per exemple, l'estronci s'utilitza bastant en eines de pirotècnia, en proves de pirotècnia, i té un color púrpura molt clar, molt fort, molt bo de reconèixer. El que interessa de tot això és que els elements químics, des de fa molts anys, se sap que produeixen un color quan se'ls crema que permet identificar-los. Quan se van descobrir, gràcies a Newton, per exemple, i altra gent, quan es va descobrir la manera de descomposar el llum en línies, en freqüències, gràcies a ús de prismes de color, es va veure, ara cercava un prisma, que tenia un prisma de color, no sé què il·luminat, es va veure que aquest color que nosaltres observàvem era la combinació d'una col·lecció de línies de diferents colors i distintes intensitats que apareixien en l'espectre. Per exemple, en el cas de l'hidrogen, que és l'element que té l'espectre més senzill, a la part visible, és a dir, allò que podem veure amb els nostres ulls, apareixen aquestes línies que permeten caracteritzar l'hidrogen. Si nosaltres enfocam un prisma cap a una font que dona llum, que ha travessat hidrogen encalentit per una flama, s'observen aquestes línies. També es va poder observar, quan se va disposar dels aparells adequats, que a freqüències més baixes i freqüències més altes, és a dir, fora de la zona visible, però dins la zona ultraviolada o infraroja, es detectaven altres línies de hidrogen que ajudaven a complementar aquest espectre d'emissió. Aquesta zona negra, d'aquest altre dibuix aquí, tot això està a través de Wikipedia, es pot trobar a internet, aquesta zona d'aquí que hem vist aquí. No obstant això, a una longitud d'ona més petita, és a dir, cap a la zona més energètica, s'observen més línies que a simple vista no es poden veure. I una longitud d'ona més gran, és a dir, la zona més poc energètica, més infraroja de l'espectre, s'observen una mala fi de línies de l'hidrogen, de grups de línies, per dir-ho així com Déu mana. Més endavant veurem com es pot justificar aquesta presència de línies. I s'observen la presència d'un grup de línies, de grups de línies, que hi són, no s'observen a simple vista, però es poden veure amb els aparells adequats.
Això es coneixia perfectament a final del segle XIX i principi del segle XX. Anem un poc més avant. Recordem això, és a dir, conservem aquesta informació en memòria i quan arribi el moment la tornen a treure. Resulta que en aquell moment es coneixia perfectament, gràcies al treball de teòrics importants i de Maxwell, per exemple, en la seva equació d'ones electromagnètiques fantàstiques, en les seves equacions fantàstiques, que les ones electromagnètiques cobrien un espectre molt ampli, del qual nosaltres només veiem una petita part. Nosaltres veiem de 4.000 a 7.000 angstrongs, pràcticament. La resta no ho veiem. Tot allò que té una longitud d'ona més grossa no es nota, per nosaltres no se nota. Tot allò que té una longitud d'ona més gran tampoc se nota. No se nota, vull dir, no es veu, no es percep fàcilment. Sí que es percep per seus efectes, per exemple. La zona infraroja de l'espectre, nosaltres no la podem veure, no som capaços de distingir amb els ulls la radiació infraroja, però existeix i quan ens hi exposam, el nostre cos, la pell, s'encalenteix. Aleshores detectam la radiació infraroja, però no la veiem. Sense ajuda d'aparells, evidentment. A la banda ultraviolada, recordem que és zona visible, més rogenca cap a la banda de freqüències baixes, més violeta cap a la banda de freqüències altes, i de que la zona ultraviolada tampoc la podem veure amb els ulls. Però si ens hi exposam, la pell, ens posam morents, mos torram. Llavors, s'afecta el notar. No cal dir que freqüències encara més altes com els raigs X o els raigs gamma tenen efectes molests i letals i tot sobre l'espècie humana, ja que poden arribar a produir càncer. Són radiacions molt energètiques, no les veiem, naturalment, les poden detectar avui dia amb aparells i transformar-los en qualque cosa visible, en qualque senyal que nosaltres podem identificar, però no els podem percebre directament. Un darrer detall. La temperatura se coneixia des de la teoria clàssica de la radiació. Clàssica vol dir anterior, a la final del segle XIX, que depenia de la temperatura per una sèrie de lleis experimentals que s'havien descobert. Com més alta és la temperatura d'un cos, més alta és la freqüència de la llum que emet. Començant, quan tenim una barra de ferro, per exemple, inicialment només emet infrarojos, allò es posa vermella, allò es posa més groga, s'arriba a posar blanca i tot. I si l'encalentís molt, podria arribar a emetre, si no es fongués abans, raigs X. De fet, el Sol, amb una temperatura a la superfície que està damunt dels 5.400 graus, emet radiació d'aquest tipus, que seria letal per nosaltres, llevat que l'atmosfera ens protegeix i impedeix que arribi fins a superfícies de terra. Bé, i al final del segle XIX es va copsar el que avui dia s'anomena catàstrofe ultraviolada. Aquesta catàstrofe ultraviolada no va ser cap accident de laboratori que deixés morts i ferits per lloc, ni radiacions a llaure, sinó que es va constatar que entre la teoria i l'experiment hi havia una diferència molt grossa. La teoria preveia que les intensitats de la radiació emesa per un cos que s'escalfa molt, com els que veiem fa un momentet suposant una barra de ferro que s'escalfa fins a temperatures altes, i doncs, quan s'escalfa molt, les freqüències altes correspondrien a intensitats altes. És a dir, la teoria de la radiació, la teoria clàssica, suposa que quan s'escalfi molt un cos emetrà amb una gran intensitat en freqüències altes. Això és com un cul de sac, com una serp que mossega la pròpia cua. És a dir, si les freqüències altes donen grans intensitats, quan s'encalenteix un cos hauria d'acabar emetent, com aquell que diu, és infinites radiacions, cosa que és absurd. Per tant, era clar que la teoria clàssica de la radiació és falsa. És falsa, no es completa, no està ben feta, no s'ajusta, o més serveix en segons quins àmbits baixos de temperatura. Poc més o menys com per aquesta època, finals del segle XIX, principis del segle XX, un físic, un home que venia d'una família d'erudits, de professors universitaris, tot que eren bé professors de dret i de teologia, Max Planck, per evitar aquesta catàstrofe, aquest cul de sac, té una idea francament genial. Una idea genial que ell mateix en principi no el convencia. El senyor Planck era un home, diguéssim, d'idees científiques molt conservadores i allò que va proposar no li agrada ni ell mateix. Ell va dir, quan un cos emet radiació electromagnètica, només la pot emetre en paquets que responguin en aquest fragment d'equació aquí dalt, que l'energia sigui igual a H, allò diran que és H, multiplicat per la freqüència de la llum que emet. La radiació, l'energia que després d'un cos calent en aquest cas, o qualsevol cos com a radiació electromagnètica,
s'ha d'emetre en paquets que han de correspondre a h per nu, o 2 vegades h per nu, o 3 vegades h per nu, però mai a fragments d'aquesta quantitat, que es considera aquest quàntum d'energia, la quantitat mínima d'energia que se pot emetre. Aquesta constant, h, val aquest valor, 6 en 6 i més coses per 10 a menys 34 joules per segons. Això és constant de Planck. Amb això tractat adequadament, la catàstrofe ultraviolada es va resoldre fàcilment. No hi havia aquesta dependència entre intensitat i freqüència, i se va poder desenvolupar una teoria de la radiació molt més còmoda. Aquesta teoria de la radiació va dur a un altre fenomen de final del segle XX, de final del segle XIX, principi del segle XX, és de Niels Bohr, a proposar el seu model atòmic, que es posarem breument aquí i que després desenvoluparem un poc més matemàticament per justificar les línies espectrals. Resumidament, Bohr diu això: era de l'àtom de Rutherford, és a dir, un nucli positiu envoltat d'òrbites en les quals giren els electrons. Però Bohr postula, no demostra, sinó postula, que només hi ha algunes òrbites permeses. És a dir, l'electró pot girar en una primera òrbita, o en una segona, o en una tercera, o en altres. Quan dic l'electró m'estic referint a l'àtom d'hidrogen, que només en té un. Evidentment, altres àtoms més complexos tindran les òrbites més poblades d'electrons. I doncs, aquest electró de l'àtom d'hidrogen pot estar a la primera òrbita, o la segona, o la tercera, o la que sigui, segons l'energia que se li doni, però no a cap zona intermèdia. Això és un principi de quantització d'àtom heredat de Planck que Bohr explota brillantment. I llavors afegeix un segon postulat, dient: només són possibles aquelles òrbites a les quals aquí, en les quals el moment angular, que val això, el moment angular clàssic, massa per velocitat per distància, etc., sigui un múltiple sencer d'aquesta unitat, d'aquest valor, d'aquesta constant, que és exactament la d'en Planck dividit entre 2pi, és això d'aquí, i té aquest valor. L'unitat de moment angular, el quàntum de moment angular. Amb aquestes afirmacions i el tractament adequat s'expliquen la línia de l'espectre d'hidrogen, cosa que farem en una pròxima sessió. Quan un electró cau d'una òrbita superior més energètica o una inferior més poc energètica, emet energia en forma de radiació electromagnètica en una zona o alta de l'espectre, vull dir visible, ultraviolat i infraroig, segons la diferència d'energia que hi hagi entre les dues òrbites. I quan l'emet, aquesta energia respon obligatòriament a l'equació de Planck. L'energia de la radiació emesa és igual a h per nu. Altres àtoms, altres elements químics, tenen naturalment espectres molt més complicats. Aquest d'aquí és l'espectre de la zona visible del ferro, naturalment, té zona ultraviolada i zona infraroja també per ell. I es pot observar que té moltes més línies, per tant és un espectre molt més complex. En el segon capítol veurem com es poden justificar la posició d'aquestes línies. Res més de moment.